serà inviable que el mateix número de cotxes de combustió siguin substituïts per cotxes elèctrics, perquè el propi procés de produir un vehicle genera contaminació i està subjecte a limitacions de matèria prima. És el que ha comentat el Joan. O sigui, és un canvi de model de propietat a un canvi de model d'ús. La major part de l'espai de les nostres ciutats està ocupat als carrers per vehicles d'alta tecnologia que passen un percentatge molt important del seu temps aturats. Té sentit que tot aquest espai estigui ocupat per màquines aturades quan una persona de vegades només l'agafa pel cap de setmana? Segurament no. El problema és que hem generat una societat on l'autoestima i el propi valor d'una persona de vegades es fonamenta en la propietat d'un dispositiu de mobilitat fantàstic, però això ho hem de canviar. Al final, el que importa d'un objecte és l'ús que li puguis donar. I costarà de canviar, però al final ens beneficiarem tots perquè farà les ciutats més vivibles, tindrem més espai i tot tindrà una lògica molt més sostenible.